Bon dia i benvinguts a la nostra escola. Els presentem els Pastorets, una representació teatral típica de les festes de Nadal a molts indrets de Catalunya, l'origen del qual remunta al segle XV, en els drames religiosos medievals que representaven a les esglésies. A finals del segle... Julieta, això ho deia jo. A finals del segle XIX, però, apareixen els primers textos escrits dels Pastorets, que s'han anat representant fins als nostres dies, d'autors com Ramon Pàmies, Frederic Soler, Pitarra i Josep Maria Folch i Torres. El d'aquest autor, Josep Maria Folch i Torres, és el que representem avui. Sí, Anna, però no t'oblidis que no la representem tota sencera, sinó que la professora Laura Dimas ens ha fet una adaptació per a l'escola. I tant, perquè el text original és molt més llarg. I participem voluntàriament els alumnes de primer d'ESO, que hem estat assajant durant les estones de pati. Des del mes d'octubre. També hi participen l'orquestra dels alumnes de sisè de primària, dirigits pel professor Pau Turcat. Donat que aquest any l'escola compleix 60 anys, tenim algunes sorpreses preparades. No ho desvelem tot, que si no, no serà sorpresa. Doncs donem les gràcies a tots els professors que ens han ajudat. Amb tots vostès, els Pastorets! Què? Sobretot, Què? estigueu molt atents a l'actuació. Quina por que tinc! Ja vull tornar a casa! Ai, quin vol tan tenebrós! Ja tinc por! Ai, veus? El llop! El llop! On veus el llop? Vosaltres veieu el llop? Allà, al fons! Veieu allò que es va jugar? Sí! Va, home! El primer pagès que passi, li demanarem el cap. No sents quina ferum de sofre? Això mateix estava pensant jo. Ai, ai, un fantasma! No, home, si és un senyor. Calla, que li demanarem si ens vol guiar. Qui és que així destorba la quietud del meu bosc? Ah, vaja, és l'amo del tros. És aquest que està més espantat que un gafarró novell. Qui som i on aneu? Ja veurà. La ràbia se m'emporta, respon de pressa. Som els vailets del Mas Torrat. On és això? Miri, no es pot pas equivocar. Sap la sortida 7 de la ronda de dalt? Doncs, tiri cap amunt, giri a mà dreta i just davant del tanatori. Veurà l'escola Sant Gregori. Que aquest any fa el 60è aniversari. Miserable, que burles teniu. Burlar-me de vos, Déu menguat. Caps de cargol sense closca. Guarda't de pronunciar aquest nom en mà potència, si no vols que et posi sentir tot el pes de la meva ràbia. Perquè he dit Déu menguat. Calla! I en Lucifer, que encara no ha tornat. Ah, la ràbia se m'emporta. Però si les noves que anem durar confirmen aquesta certitud terrible, sabrà el cel i la terra, i tot allò creat, el braó poderós de la meva ira. No sents més furtor de sofre? Salut, rei de la Berri. No em vinguis amb compliments tu ara, que la paciència se m'acaba. Digues, què hi ha? Què es diu pel món? No sé pas com començar. Encara tot Montseny tremola pensar que una dona sola ens pugui així humiliar. Què dius? Doncs resulta cert el que van predir els profetes. Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert. Ja veuràs com el Masies a venir no trigarà. Vull guanyar i guanyaré. El cel mon poder no sap, em volen aixafalcar i al cop mai l'aixecaré. Molt ben dit. Què ves? Qui són els teus minyons? Ai, ara sí que estem bons! Els partits hi tens raó, jo ja ho n'havia. I tot ho hauran escoltat. Ai, Lloquet! Ai, rovelló! Vosaltres heu de pagar la ràbia que tinc al cos. Au, atanseu-vos tots dos. No es molesti, no! Pot parlar! Atanseu-vos tots seguit. Si no voleu conèixer, i ho rebenti i us esclavi com si fóssiu. Ai, jo moriré de por! Fes com jo, fes-te valent. Que em crida a mi! L'insolent, com em deia. Vostre càstig serà etern. Puig mentre anàvem parlant, us esteu escoltant els propòsits de l'infern. Dispensi, això no és veritat. Ai, Lloquet, jo ja em veig mort! Com s'entén? És que sóc sord i, esclar, de res m'he assabentat. Així doncs, deixa per ell aquest sofrirà el turment. No, senyor, tampoc no hi sent. Doncs té un cuc a cada orella. Prou ja de parlar. Ho veu? No el sento! I tant com crida! Sóc jo qui no vull sentir. Lucifer, fes l'emplenada i bunyent la caldera.
quina fica ens espera! Fregits com el bacallà! Al fi l'hora és anat d'emprendre la gran batalla, que comenci doncs la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esperdi la terra! Calla, que si et senten et punxaran. Està bé, molt complagut escoltar vostra cançó. Ara poden avançar els 7 pecats capitals. Aquí som, oh Satanàs, i em penso que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc la supèrbia. Jo sóc la ira i faig enfurir tot el món amb mon poder infernal. Jo sóc el diable Groot. Jo, amb l'enveja, faig tornar a ma vida miserable. Sí, i a tu també. Jo sóc la luxúria i desdec de les passions. Jo vaig filtrant la peresa que torna la maldició. Jo sóc l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur. I si és cert com van dient pel món durant aquests dies, que ha nascut el Messies, he d'entaular la batalla de Silla, que en ma tropa de Silla estic segur de guanyar. Vostres ordres complirem! Ai, jo ja estic mig rostit. Amb oli vull enfregit, quina fila que farem. Atureu-vos, insensats! Noi, quin ansal tan formós. Oh, ràbia, veure com fos davant dels subordinats. Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura. Res podràs perquè Déu ho vol, que es vagi tan sanatria en què vingui a il·luminar el sol i ha de néixer la Maria. S'efulgència enlluernadora no podràs pas suportar, que sempre naixi l'aurora, a la nit esfereïdora, a la vil s'ha d'enfonsar. De ràbia em batega el cor, en veure'm així jubil. Ta presència m'aclapara, més quan siguis lluny d'aquí, jo compliré el meu destí i l'hauràs de pagar cara. Les manyes i arts infernals podràs posar-les en joc, més no arribarà al teu foc els designis eternals. Tingueu, Senyor, compassió de nosaltres. Sí, fills meus, les petjades dels meus peus us duran pel camí bo. Vaja!
Que no sigui res! I per si a cas us cou massa, poseu-hi paper d'estrassa, que diuen que va molt bé. I hagi d'aguantar aquests mots humiliats d'eixa manera. I amb l'oli de la caldera hi podreu fregir pebrots. No ha passat ningú encara. Però calla, algú arriba. Vigilem. Quina costa tan pesada per a mi, que sóc tan vellet. Qui ronda per aquí? Qui sou vos? Sóc jo, un pobre vellet que va pel món captant. No són vells el que ara busco, sinó els pastors ventadells. Encara, no els hauríeu vist pas pujant, no? No m'havia reconegut, Ho confesso. Però pel que veig, no han vingut encara. No, però no poden trigar. Sé que aquell matí han de venir fent llei tu. Lluquet! On ets, Lluquet? Calla, són els velets, amaguem-nos. Res d'amagar-nos. Tu i jo figurarem dos pastors abans i acabem d'enterrar el nostre tresor aquí. I ja veuràs com es farem caure del pecat de la crisi. Calla, aquests m'ho diran. Escolteu! Però, què fan aquí jupits aquests dos serenos? Veus, fill meu, aquí estaran ben enterradetes les 5.000 unces d'or i no els toquis fins al dia de la mort i que no se t'escapi de dir-ho a ningú. Tranquil·la. Carai, 5.000 unces d'or, diu? Déu-n'hi-do, una propina així. Una fortuna! Em sembla que pintarà l'am. Anem, que jo com que es fa tard i com que jo sóc tan vellet, vaig amb molta pena al caminar. Manoi, quina ocasió! Això només passa un cop a la vida. Res no em costaria ser ric, però no juguem. Aquests diners tenen amo, i això fora robar-los. És a dir, robar-los, no ho sé. De moment no seria més que desenterrar-los. I això, més ben dit, seria una bona obra, perquè ves, què hi fan aquí enterrats? Diferent que fossin morts. 5.000 unces d'oro i... Estic sol, ningú no em veu. Si és que sembla fet expressament. Que em podria comprar d'unces de pernil amb tantes unces d'or. Vejam, em sembla que d'aquí hi haurà dit que eren enterrats. A la 1, a les 2, a les 3. Clavada, gent! Perdut! Rovelló! Va, ara és la nona. Va, a l'infern tu també. Jo m'ho pensava ja, que això no és la vostra. A la foguera. Ara ja hem fet a tots. La bandera és nostra i ben nostra.
Te'n vols un bulli a la caldera tot seguit. Que no sents, Lluquet! No, que el sento, però no els hi sortirà tan bé com es pensa. El teu bulli de la blet que no sortirà bé. Perquè a tot arreu, abans de tirar-vos de l'oli bullet, els empadinen. I veig que vosaltres us doneu descuidat. Doneu pressa al foc, els hi vull ensenyar si surt bé o no. No cal que es doni pressa, no, que jo massa que m'ho penso que els sortirà bé. Home, com vols que no sigui així, amb aquest joc d'olles tan ben instal·lades? No són olles, són les calderes d'en Pere Botero. Què diu ara? Les calderes d'en Pere Botero? Ai, mare, i pensa que ens hi farà prendre un bany. L'Ali, ja vull! És a punt de fregir pastorets. Noi, quin fum més maleït, com pica el nas, oi? I més que et picarà. Però, voleu dir que no acabarem rebent nosaltres? Què dieu? Superem pastorets dels ulls? Quines idees que tenen els amos? El nostre amo Satanàs té unes idees genials. On deixa per ell? Vista! Voleu fer el favor de callar? Sí, anem per feina. A l'últim ha arribat el moment que tant esperava. Tremoleu, miserables, que el turment més terrible us espera per a tota l'eternitat. Tireu l'oli bullent cap a la caldera de seguida. Mireu quina poca tenen. No em tireu tant, que m'arrugueu la roba. Fabulós, mira les presumir. Apa, vinga, a la una, a les dues... Obriu una finestra, que aquest fum se'm fica al nas. Mira que és presumir. Prou contemplació. I ara tu, perdonant, la teva hora és arribada. Sí, és arribada. Espereu-vos, maleït fum. Jesús! No podem resistir més. I ara qui els agafa? Ja ho entenc. És el nom de Jesús que els constipa. No, això no hi havia res. Vosaltres fan el compte dispers amb un nom amorós. No, el que em constipa és aquest fum que se'm fica al nas. Ho veus? Jesús! Oh, ràbia! Si pronuncié aquest nom per tercera vegada aquí dins, estem perduts. Però abans que el pugui tornar a pronunciar, el meu poder ha de triomfar. Per la malèfica potestat que m'ha estat atorgada, que rebenti la caldera i que caigui tot l'oli bullent sobre aquests dos banders maleïts. Ai, que me'n ve un altre. Prepareu-vos per dir un altre. Poders infernals, ajudeu-me, que rebenti la caldera. Apa, apa, vinga, a la una, a les dues... Altre cop, el cel triomfa. Satanàs, del teu engany i fins entre les tenebres has de veure't humiliat, proclamant amb ta derrota que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. Senyor, què és això que en mi passa? Que mon cor salta joiós i el meu esperit confós en un nou amor s'abraça? Serà il·lusió o és certesa? Més tinc l'ànima sorpresa en un dolç encantament i un sant amor em corprèn pensant en tanta grandesa. Salve, Verge Immaculada, del Senyor sou escollida, i entre totes beneïda i entre totes alabada. La Mare heu estat triada, i en 100 castes sens igual, amb vostre sí virginal, el fill de Déu va estar. Facis, oh Senyor, en mi, tal com disposat a veure.
maques venien en aquest món, però cap de tan formosa com la meva Isabeló. Com que fem bona parella, aviat ens casarem, i el convit podria tipar-me amb l'arròs i l'aviram. Vols la meva samarra, Isabeló? No, que no t'agradaries tu. Vols dir que no se'n pot el veterinari? Ui, si n'estan. Em sembla que bodes em convida. És bonic això de l'amor. A mi mai ningú m'ha fet una samarra. Quan triguen les sopes a estar a punt? Mira, ara comencen a bullir. I els 5 punts les haurem de menjar sense el sac, perquè me l'he deixat a casa. També seran bones. Tinc tanta gana. Ca, vol dir gos. N'hi ha de neu. Pastorets, bons germanets, que em podríeu afavorir un plat de sopes, que fa 2 dies que no tasto res de calent. Seieu aquí, bon home, i espereu que bullin. Ja veureu com us agradaran. D'on sou? Soc de molt enllà, soc de darrere aquestes muntanyes. Jo la veu? Vaig a Betlem empadronar-me, però com que soc tan pobre, no he pogut emportar-me ni un bocí de pa pel camí. Sols porto un paquetet de sal. Si voleu, li podeu tirar a la sopa. Ben bé que vindrà, perquè no en tenia ni una embruna. La seva arribada és providencial. Nois, ja tenim sal. No sé. Aquesta mà em neguiteja. Noi, que pica això? La sal pica? No ho havia sentit a dir mai. Quines coses? És que és sal de molt bona mena. Mare, quina sal més menuda. Sembla pols. Jo no havia vist mai una sal d'aquesta mena. I té un color tan estrany. Quina son que em ve, tanta gana que tenia i ara tinc més son que res. Nois, pareu els plats. I tu, tanta gana que tenies? Cinc son. Bona sopa. Vos la trobeu bona? Doncs jo diria que té un gust tot estrany. No pas, Isabeló, que té mal gust aquesta sopa? Jo no vull pas menjar. Sí que té mal gust, sí. Quin fàstic! Ja m'estranyava. Una sal que pica no pot ser bona. Mama, el gust que té. Què fas que t'adors, noia? Qui són? Ja comença a fer l'efecte. Els ulls se'm tanquen. Quina cuissó! Si fos la sal que ens ha donat aquest perdulari? D'on l'ha tret, aquesta sal? És de collita, però és molt bona. Sí, però de tan bona que és, no n'he pogut tastar ni una mica. Mal fet. Al cap d'unes quantes cullerades ja l'hauries trobat bona. Jo no m'adormo pas. I això deu ser perquè no he menjat sopa. Per mi, que aquí hi ha art del dimoni. Jo tampoc. Has vist com l'escopida tota? Amb aquests m'ha fallat. Guaita, Jeremies! O jo somio o diria que ve l'albada. Això sí que és una cosa mai vista. Tot just comença la nit i sembla com si volgués trencar el dia. I ara, aquesta encara és més bona. No sents els ocells com canten? Oh, i no fa gens de fred. Sembla una nit de primavera. I quin benestar fa. Què és això? Estrany. Què deureu córrer? De veritat que és una cosa ben estranya. Corre, Jeremies! Despertem els companys perquè vegin aquesta meravella. Els companys deixeu-los estar, que no crec que es desperti ningú fins demà. Isabeló! Guaita, Isabeló, quina nit es posa! Música! No sent? Companys, Isabeló, Pere, desperteu-vos! Això és obra del cel.
Oh, i els desperten com si les sals de molt dormir no servissin per a res. Quin benestar, quina calma, quina pau. No, què és això, Lluquet? No ho veieu? Això és un miracle! Oh, quina emoció tan intensa que sento. Si no fujo, encara em tocarà el rebre. Música! Damnació, tot el meu treball per terra. Quins sons més dolços. Se senten els ocells. Això és un miracle! Potser és una vista al cel. Confusió, que la terra se m'engoleixi. Glòria a Déu a les altures, bons pastorets. Escolteu i d'alegria en dieu les vostres ànimes pures. Que neixen immemorable ha nascut el divin infant, i a ser ell el bé més gran, sombra suaves i insables. La naixença celebrem, i amb nostre cor commogut l'adorarem a Betlem. Glòria a l'infant de Maria, que ens porta la salvació. Nois, heu sentit? Encara tremolo tot. El cor em pot d'alegria. Què et un Salvador? A mi, de tan contenta que estic, fins em venen ganes de plorar. A Betlem me'n vull anar. Vols venir tu, Rabadà? Vull esmorzar. A Betlem ja esmorzarem. Ja el Jesús adorarem. Ja massa neu. La neu cap al camí hi ha, la calor ja la fondrà. La fondrà aquesta calor que a tots ens vessa el cor. Tu les pilles encendràs i el camí il·luminaràs. No caldrà pa. Les feies fan massa fum i fan ennobrir la cara. Mireu una nit com és clara. Si les estrelles fan llum, cap a Betlem! Cap a Betlem! Enfonsa't en els abismes, per sempre més, Satanàs! Jesús és nat a l'establia. Àngels, canteu, joia tan gran. Piuleu, ocells tan d'alegria, que ja és nat el divin infant. Confitures per l'infant, digneu-vos en rebre en aquest. Prou d'aliment per Maria. Accepteu eixa robeta. Ja sé que per ell és poc. Un xic d'arròs us ofereixo. En mon present va amb un cor. Jo duc molt poca coseta, tan sols llenya per fer foc. Més si per cas succeïa que l'infantó tingués fred, fins la pell a qui em trauria per dar-la al vostre fillet. Com que a casa som tan pobres, sol us diu que aquesta neu. És formós, oi, Lluquet? A part doncs me'l menjaria. Us vulgui compensar el cel tan gentils i bones obres. De nostra i santa la vella, pugueu tots participar i ens puguem tots retrobar a dalt del cel algun dia. Jesús és nat a l'establia. Àngels, canteu, joia tan gran. Piuleu, ocells, tanta alegria, que ja és nat el divin infant.